Bé, bon dia i moltes gràcies a l'Institut Nova Història per haver-me convidat a presentar aquesta breu comunicació que, com podeu veure, s'intitula Llums i ombres, el testament de Francesc Vicent García Ferrandis, rector de Vallfogona. L'índex o sumari conté 10 apartats, són bastant cronològics però també concloents, és a dir que pretén arribar aquesta comunicació a unes certes conclusions a partir d'una seqüència que comença que abraça, diguem-ne, una seqüència temporal del darrer any o any i mig de vida del rector, des del viatge a Madrid, per motius incerts, passant per la tornada a Vallfogona de Riucorb, l'enverinament a Saragossa i les seves causes hipotètiques, l'emmalaltiment, el testament, que serà la part central d'atenció d'aquesta comunicació, del 31 d'agost del 1623, especialment referida a la biblioteca, llibres, destinataris, diners i marmessors, el diferent tractament que fa d'aquesta informació, d'aquestes dades, d'una banda Querol, com a doctor de l'acadèmia, però també Coll, Pere Coll, que avui ens acompanya aquí a la sala, i que és l'estudiós extraacadèmic. No? El traspàs del rector a Vallfogona del Riucorb el 2 de setembre de 1623 i les conclusions a partir de la relectura del testament, les fonts arxivístiques, les bibliogràfiques i els agraïments. Bé, en primer lloc, centrem temporalment això. Val a dir que el viatge a Madrid del rector de García s'esdevé entre principis de juny i acaballes del 1622, i això, dins de la biografia de García, ho situem aquí, en aquest moment, darrere de la seva existència. No? Sabem que ell és nascut a Saragossa, això ho sabem de fa poc, i això ho devem, gràcies a aquesta dada, a les recerques de Querol i Rosich, però criat a Tortosa, és nascut el 1579, però és criat a Tortosa, i mor a Vallfogona de Riucorb el 1623. El rector és un rector absentista i és poc a la rectoria. Per què? Perquè participa en tertúlies, concursos i tota mena d'activitats literàries a Barcelona i arreu del país. I és un rector que fa de rector a Vallfogona des del 9 de gener del 1607 fins a la seva mort el 2 de setembre del 1623. Pel que fa al viatge a Madrid, hi ha motius incerts. Sabem que podrien ser polítics, però no ho sabem del cert, tot i que no forma part del seguici, coincideix amb l'anada a Madrid de l'ambaixada de la Generalitat amb l'objectiu de donar queixes a sa majestat, i en aquell moment és ja Felip IV, per tant l'inductor de la Guerra dels Segadors, dels agravis que ha fet l'obirrei, que en aquell moment és l'oduc d'Alcalà, a la terra, i demanar al monarca que vingués a jurar les constitucions a Catalunya. Podrien ser literaris? Per què no? Podria haver-hi anat per motius literaris per l'amistat amb Lope de Vega, que es trencarà per motius polítics i d'altres. Bé, doncs una vegada a Madrid, torna cap a Vallfogona, el retorn de García a Vallfogona, desenganyat, i això ho explica en part a lo desengany, una composició seva, es produeix a principis de l'any 1623, segons l'estudiós Ramon Corbella, basant-se en documents de primera mà de García que va poder veure encara a l'arxiu parroquial de l'any 1829, en què et diré on es troba tota aquesta documentació que he pogut consultar. Bé, hi ha el fet de l'enverinament a Saragossa. Això ens ho diu el seu primer biògraf l'any 1703, a l'obra Prínceps del rector que fan possible els austriacistes de l'Acadèmia dels Desconfiats, en 1703. I ens diu: García volgué descansar a Saragossa alguns dies, però al tercer, després d'haver dinat, lo congoixaren tals basques i tal ardor li abraçaven els intestins i les entranyes, que prometia poquíssims instants de vida. Causes possibles, hipòtesis. Bé, podrien ser causes, diguem-ne, socials. Sabem que el rector va tenir certa vinculació amb el bandolerisme. D'una banda, havia estat secretari, col·laborador, d'un dels cabdills dels nyerros, perdó, dels cadells, que és el bisbe reusenc, però de Vic, Francesc Robuster, però també que havia tingut contactes i havia allotjat, protegit, potser fins i tot a la seva rectoria, Perot Rocaguinarda. Però també poden ser polítiques. Sabem que el rector és un gran defensor de Felip III per raó
dels 20 anys de pau que aconsegueix aquest rei dels Àustria, però també podrien, però sabem també que és un públic, diguem-ne, detractor, així s'hi havia significat, de Felip IV. No sabem ben bé quines podien ser les causes, però hi ha aquestes dues hipòtesis possibles. Bé, el rector malalteix, Garcia s'alentà a partir de Saragossa, conforma o executar el dia següent, prenent el camí de Catalunya per Vallfogona. Cridar els metges, un cop ja era a la rectoria, aquesta és la portalada de l'església d'allà de Vallfogona, cridar els metges qui pogueren reparar en alguna manera la salut de Garcia, però amb la certesa de que no podria viure molt, perquè els remeis eren ja intempestius. Vet aquí el testament, i ara ho podem dir, això es troba a l'Arxiu Històric Comarcal del Baix Camp, a Reus. Algú va voler protegir aquesta documentació i la va traslladar de Vallfogona al Museu de Reus i al final a l'Arxiu Històric Comarcal. I el testament és el 31 d'agost de 1623. Centrem-nos, doncs, en el testament. Què ens interessa d'analitzar concretament? Doncs bé, la biblioteca, els llibres, els destinataris, els diners i els marmessors. Hi ha dos ítems o dos punts que volem destacar. Primer, vull que de molts béns siguin donades al senyor abat de Santes Creus, fra Josep de Barberà, per lo que ell sap que li tinc encomanat, 50 lliures moneda barcelonesa. I segona dada important. Deixo al Col·legi Franciscà de Sant Bonaventura de Gramunt los llibres següents. Los dos tomos de fra Domingo de Soto, més les epístoles de Pío II, més los dos tomos d'agricultura de Pineda, més un Ariosto. Aquestes són les dades i vegem com Querol o Coll les analitzen i les avaluen. Aquests són les dues fonts, la biografia de Querol, d'Enric Querol, de Francesc Vicent Garcia, i aquesta aportació de Pere Coll, Francesc Vicent Garcia i els seus miralls, volum primer. Què en diu Querol? Doncs bé, no fa cap comentari en relació a la biblioteca de Garcia, cap ni un. Només apunta que entre les deixes destaquen uns quants llibres que dona el Col·legi Franciscà de Sant Bonaventura de Gramunt, i també anota que en l'inventari de béns de la finada, en relació a la seva mare, Margarida Ferrandis, que va viure de 1561 a 1628, no es fa esment de cap mena de llibre o paper de fil del fill. Però sí que diu, no referit al testament, que tant l'oració panegírica a Vicent Sant Feliu del 1604 com el panegíric oració recitada en la Pagaria de Lleida per Don Felip de Berga i Aliaga s'avançaven clarament a aquesta moda, i tal com s'esdevé en el gènere heroico-còmic, cal valorar-los com a punt de llança de la modernitat del moment i no com a epígons o imitadors acrítics de les muses castellanes barroques, com tradicionalment s'ha volgut qualificar la poesia catalana del moment. És bo recordar-ho. Per tant, benvingut a les tesis, diguem-ne, de l'Institut Nova Història, que apunten la probable probabilitat o la certesa que la poesia barroca catalana no és d'autora de la castellana, sinó que més aviat és a l'inrevés, i que, per tant, les fonts catalanes són les que il·luminen la creació castellana. Què en diu Coll? Doncs en diu moltes coses, evidentment. Primer, sobre els dos volums de l'agricultura de Pineda. Ens en diu que són els diàlogos familiars de l'agricultura cristiana del 1589, que són de fra Joan Pineda, que és un franciscà, que és un autor català espoliat i que parla amb molt poc respecte de la Inquisició. Tot això ho obvia Coll, en canvi, ho obvia Querol, però en canvi Coll ho apunta i ho comenta amb coneixement. Sobre el llibre de Domingo Soto, que és dominic, que demostra les influències dominiques de Garcia, però sense arribar a ser-ne un fanàtic, i pel to connecta Garcia amb obres d'heterònims, és a dir, atribuïdes altres perquè són seves, Úbeda, Avellaneda, Tirso, Gracián. I finalment, sobre els béns que dona, que deixa a fra Josep Barberà, abat de Santes Creus, infereix que són manuscrits i diners, 50 lliures barcelonines, és una quantitat econòmica considerable, per anar publicant, editant, obres de Garcia amb heterònims de Tirso i Gracián. No en diu res
coll sobre l'Ariosto, però jo hi vull afegir el següent, sobre les epístoles de Pio II, però sobretot sobre l'Ariosto. I si el llibre d'Ariosto és Orland Furiós, que ara sabem, gràcies a les recerques de Lluís Mandado, que és un llibre en clau sobre història, sobre la història censurada de Catalunya, doncs si és així, obre noves perspectives sobre les fonts de l'obra de Garcia. Per què no? El traspàs del rector, el 2 de setembre del 2023, aquest és un dels retrats, o sí, diguem-ne, més antics que en conservem, i anem a les conclusions. Sobre la mirada diferent dels doctors de l'Acadèmia o d'altres autoritats, com Coll, estudiosos, sobre les metodologies diferents i sobre les recerques pendents per saber tot l'abast de l'obra de Garcia. Primer, pel que fa a la manera d'actuar i de mirar, diguem-ne, aquest autor, els doctors de l'Acadèmia i altres autoritats estudiosos com Coll. La mirada dels doctors acadèmics és insuficient perquè de tota l'obra de Garcia només en reconeix bàsicament i sobretot l'harmonia del Parnàs, que aquí la teniu en edició facsímil. La dels estudiosos extraacadèmics és coratjosa, més ambiciosa i rigorosa, al servei de la recerca de la veritat i de tota l'obra de Garcia, perquè va més enllà de la censura d'estat via Inquisició. Segona, l'historiografia referida a la literatura catalana moderna no pot limitar-se a acumular dades i a presentar-les acríticament de manera cronològica, com fa l'Acadèmia, sinó que ha d'inferir causes i conseqüències segons el context de censura inquisitorial de l'Estat. I tercera, la relectura del seu testament permet inferir fonts no necessàriament castellanes, més aviat, ja ho he dit, que seria l'inrevés, perquè Garcia seria font d'autors castellans, sinó fonts italo-catalanes a l'obra del rector de Vallfogona. I aporta nous indicis per la descoberta dels heterònims de Garcia. Per tant, frisem pel segon volum d'en Pere Coll, Francesc Vicent Garcia i els seus miralls. Les fonts arxivístiques, aquí us les detallo, només les esmento, destacar aquest manual del doctor Vicent Garcia que podeu consultar i analitzar a l'Arxiu Històric Comarcal del Baix Camp, les fonts bibliogràfiques, on evidentment doncs, Bilbeny, Coll, Mandado, Pons, Carol, i de Vega i Rovira, Manuel, rector de Pitalluga, que és el primer biògraf de Garcia, i els agraïments per acabar al Jordi Bilbeny per les seves recerques, al Pere Coll per les seves troballes i, aprofito la benentesa que enguany he pogut venir i l'any passat no hi vaig poder ser, a l'Institut Nova Història, no només per haver-me convidat a fer aquesta comunicació, sinó també pel segon senyal d'honor que l'any passat em van concedir. Moltes gràcies per la vostra paciència i atenció.